sé si ho has vist, he ensenyat la teva novel·la, que és la que comentarem avui. Tinc aquí també la portada, perquè com fa l'efecte mirall, que sempre es veu al revés, així la tenim del dret. Bé, he llegit abans una mica la teva biografia. No sé si tornar-la a llegir, perquè tornem a començar. Anem esperant a que es vagi connectant la gent. Que ets nascuda a Puig-reig, Barcelona. Vas estudiar biblioteconomia, a veure si aquesta ho he dit bé, i guions audiovisuals, però la teva feina ha estat en el món de l'empresa com a executiva, primer en el sector tecnològic i després en el sector de la moda i el luxe. Vas escriure un guió basat en el personatge històric de Guillem de Verdai i també has publicat fanfics en un portal nord-americà. I aquesta novel·la, L'Àngel Negre, és la teva primera novel·la. Oi que sí? A veure, jo, primer benvinguda, no? I moltes gràcies per parlar una estoneta amb nosaltres. No, per mi és un plaer. La veritat és que estic molt contenta. Tenim una mica de retard, però bueno, això ja és el que passa, no? Bé, i he dit abans que, clar, jo recomano a primers de mes que llegeixin la novel·la i que potser ara hi haurà algun spoiler pels que no l'han llegit, però que no passa res perquè segur que com que no s'acabaran d'enterar de què, els agafarà ganes de llegir-la segur. Molt bé. Bé, jo dic que tot i que has escrit altres coses, com hem vist ara, aquesta és la primera novel·la. Explica'ns una mica com va anar la cosa, no? Quan vas dir, vinga, va, ara m'atreveixo a tirar endavant una mica més, no? A no quedar-me en unes quantes pàgines i tirar... I què va ser això, no? Que la Valentina et vas tirar a fer una novel·la o que primer vas tenir les ganes de fer-la i després va sortir la Valentina? La veritat és que és un personatge que fa bastants anys que l'he anat treballant, que l'havia utilitzat en diversos relats, perquè jo sempre he estat escrivint, tot i que no he publicat, però els que som escriptors ens agrada escriure i escrivim i anem fent recopilació de relats. Aleshores és un personatge que jo l'havia tret diverses vegades en diferents coses que jo havia anat fent, l'havia modificat, havia sigut un senyor, llavors va ser una senyora, i havia crescut amb mi aquests últims anys. Aleshores va arribar un moment en què vaig tenir una miqueta més de temps, vaig posar-me a escriure una miqueta més seriosament i quan vaig acabar la primera vegada que vaig acabar vaig dir, ostres, no està tan malament. Si t'hi poses una mica en sèrio podem polir-ho i potser encara farem alguna cosa. I sí, així es va anar. Vaig dedicar-hi, va ser una temporada, va ser a finals del 2019, que vaig tenir molt de temps. I així es va anar. La veritat per això és que, independentment de que hagi sigut una novel·la tardana, per dir-ho així, sí que és veritat que tenia moltes històries escrites en les quals el personatge ja interactuava una mica. I, de fet, la història de rerefons que hi ha a darrere de l'Àngel Negre, la història de la màfia, la història del primer crim, és una història, és un relat que jo ja havia escrit. O sigui que, en certa manera, va ser com sobreposar una segona investigació sobre una cosa que ja coneixíem. Sí. I va anar així, va anar una mica així. La Maria Sardans es diu Montse. Llavors, Montse, per què el pseudònim? Si ens ho vols explicar. Sí, no és cap secret ni res estrany. Senzillament és que jo fa molts anys que em dedico al sector de la moda i he tingut presència en les xarxes socials com a Montse Cabanes, a Instagram, a Facebook, doncs amb aquest tema, no? És un tema que el treballo a nivell de tota Espanya i que té un públic molt concret. Aleshores vaig pensar que no era el més... que no m'anava bé. Vaig pensar, és millor que fiquis un pseudònim i que treballis tota la part que tu puguis fer de xarxes socials doncs amb aquest nom, que a més és un nom que per mi és molt proper, perquè doncs, a la casa meva de Maries n'hi ha moltes i Sardans és el cognom d'una besàvia de la que havia sentit moltíssimes històries. Per tant,
Vaig pensar, mira, posa't aquest nom, que és un nom que tu et coneixes bé, que et sembla que és adequat, i treballa la part de xarxes socials i de màrqueting d'una altra manera, perquè a més vaig pensar que inclús hi podien haver confusions, com de fet hi ha hagut, perquè evidentment el que sí vaig fer va ser avisar a tothom de les meves xarxes que havia escrit aquesta novel·la i que l'havia publicat amb un pseudònim, i va haver alguna persona que va dir, escolta, però tu? O sigui, però va ser per això, senzillament. Volia diferenciar una mica a nivell de xarxes socials, perquè és que no té res a veure el que faig en un que el que faig en l'altre. La feina i la segona feina. A veure, Sí. de preguntar al final, però com faré alguna referència després amb això, ja t'ho dic ara, i així que aquesta és la primera novel·la que has fet, però la Valentina tindrà continuïtat. Sí, Serà una sèrie. sí, jo vaig planificar una sèrie i em vaig parlar amb el Marc Moreno, amb l'editor, i ell, de fet, quan em va dir que volia parlar de l'Àngel Negre, concretament, ja em va dir que el personatge li semblava que havia de tenir recorregut, que era un personatge lo suficientment potent i amb fondo com perquè tingués més d'una història. I jo li vaig dir que, de fet, jo la Valentina l'havia posat en una sèrie de 5-6 històries. O sigui que serà com una evolució de personatge, que ja en aquesta primera novel·la hi ha molt d'evolució de personatge de la Valentina, però que, en definitiva, jo la volia fer més coses. I bueno, de seguida em va dir doncs, que bueno, doncs, comencéssim a treballar amb el tema aquest i que a veure on ens portava. Comença a Vic, no? Que dius, bueno, és així com a més acollidoret el lloc, i passa un assassinat brutal, no? La Nina Bell, una model, una noia que és assassinada brutalment, i uns fets que sembla que no estiguin massa escaients en una localitat així, no? Però després tu ens fas viatjar per França, Suïssa, Rússia, ens passeges per llocs molt glamurosos. Parla'ns de la tria de les espais, com va anar això? Com ja t'he comentat abans, això està sobreposat a una història d'un crim que havia escrit anteriorment i passava a Vic també. Jo vaig estar una mica dubtant entre Vic i la Seu d'Urgell, perquè són dues ciutats que conec molt bé i que m'agraden molt, totes dues. Però vaig pensar que per proximitat amb Barcelona, tenint en compte les característiques dels dos personatges, de la Valentina i del Martí Alemany, necessitava que hi hagués la possibilitat de viatjar amb facilitat a Barcelona. No? I vaig pensar, mira, doncs agafa Vic, que a més era on havia passat el primer assassinat. I a partir d'aquí jo volia agafar una mica aquest ambient rural, que a mi m'agrada molt, però tenia molt clar des del primer moment que havia de ser una cosa internacional, que s'havia de poder sortir de tant la policia. En aquest cas, per això vaig dotar el Martí Alemany d'una mena d'estatus una mica especial, que els Mossos d'Esquadra no poden sortir, no poden fer investigacions internacionals, però bueno, vaig posar-la així com que ell ja havia col·laborat amb la Interpol i era conegut a l'FBI i per tant doncs, podia fer-ho més o menys. Perquè m'interessava ja de seguida que es pogués sortir. I tota l'acció, la part principal, passa a Suïssa, perquè, doncs, ja que la pista principal de l'obra és el blanqueig de diners, una història de blanqueig de diners, doncs què millor que Suïssa, no? És un lloc molt adequat. El lloc on ho vaig situar, que és Basilea, és una ciutat que conec molt bé perquè per feina hi he anat molt i és una ciutat que té doncs, unes característiques que m'encaixaven molt bé. Aleshores vaig pensar, bueno, doncs sí, fica totes les històries una mica en consonància. Anem a París, anem a Basilea, ens movem en ambients glamourosos, que de fet a la Valentina Palau són els seus ambients, i al final vaig decidir acabar a Rússia, que ja era la intenció, ja era aquesta, i vaig anar a buscar una ciutat molt al nord, que és Archangelsk, que és una ciutat que jo volia visitar i no em vaig tenir l'oportunitat. Però havia fet la investigació, jo soc molt viatgera, a mi m'agrada molt viatjar i quan vaig a un lloc doncs busco informació del lloc que visito, no?
Aleshores, a Arcangels jo tenia informació i se m'encaixava molt bé també amb el que jo necessitava, un lloc una mica apartat, un lloc remot, que costés arribar-hi, que tingués unes característiques com les que té Arcangels, que és la illa de Blisc, i doncs una mica l'explicació és aquesta. Però ja d'entrada tenia aquesta idea, o sigui, no és que sortís més tard, sinó que jo ja volia que fos una investigació internacional i que tingués una mica de thriller, a part de que és una investigació policíaca, però ja volia que m'agradava que tingués aquesta cosa una mica de thriller, no? Sobretot cap al final. Després ja entrarem més amb els personatges. El món de la moda el tens ja més referenciat, no? I has barrejat marques verídiques amb altres inventades, no? I això ho has portat més bé, potser perquè ja ho coneixes, però la part que no coneixes, més procedimental, o la part de la màfia i tot això, has hagut de documentar-te molt. De quina manera, no? Aquesta altra part més desconeguda per tu? La part de la màfia sí, vaig buscar moltíssima informació sobre com treballen les màfies russes sobretot. Vaig fer un recull de totes en general, però m'interessava en aquest cas les russes, no? I com que havia de ser una història ja antiga, doncs vaig buscar que aquesta màfia també tingués una història, que tingués un recorregut, que no hagués sortit del no-res, sinó que hi hagués una mica del per què, perquè en definitiva el que es pretén en una novel·la policíaca és que al final se sàpiga qui ha sigut l'assassí, no? I en aquest cas l'assassí, perquè entendre per què havia mort aquesta noia de Vic, la model, s'havia de fer un repàs a tota aquesta història. No? Aleshores vaig anar-ho fent així. I la veritat és que el que més em va costar va ser la història de les màfies. La part del blanquatge de diners, la part de tot això, doncs havia fet alguns cursos de finances fa uns anys i alguns cursos de borsa, amb la qual, bueno, més o menys, també em vaig informar, però no va ser tan difícil. El que si realment costa una mica, sí, el que realment et costa una mica, almenys en el meu cas, és obtenir informació directa del que són els procediments policials. Aquí la sort que vaig tenir també és que també tinc una carpeta, un dossier de fa molts anys en què vaig guardant tota informació sobre els Mossos d'Esquadra, una mica per això que diem, no? T'agrada escriure crims, doncs tot el que veus que et pot servir... Per si de cas, no? Ja. Sí. I em vaig basar una mica en això. Pot ser que hi hagi alguna cosa que no sigui del tot exacta, però com que hi ha el personatge principal dels Mossos, que és el Martí Alemany, ja té aquesta característica una mica diferent, vaig pensar, bueno, què serà que no quadri? De fet, vaig disfrutar moltíssim amb tots els passos d'aquesta novel·la. O sigui que tot això de buscar informació sobre com ho posem i com ho farem em va agradar molt. També és una part divertida. Sí, per mi sí. Està escrita de manera molt visual, la novel·la, no? Que té força acció, hi ha estones una mica taquicàrdiques també. Això ho has buscat, no? També, potser per la part teva dels guions ja tendeixes també... Sí, això n'he parlat diverses vegades i la gent, la majoria de gent em diu que és doncs, perquè tinc una formació en guions audiovisuals. Jo penso que sí, no? I de fet vaig escriure un guió, una de les primeres coses que vaig escriure i que em vaig atrevir a presentar és un guió. Però la veritat és que jo penso que té molt a veure amb la meva època d'escriure fanfics. Els fanfics són històries que serveixen per capítols, que potser doncs, te'n publiquen una cada 3 setmanes o cada 4 setmanes, i tu, durant tot aquest temps, tens tot un públic que se t'ha escapat de les mans, o sigui que se t'han anat amb altres autors de fanfics perquè jo ho publicava en un portal que tenia moltíssimes visites. Aleshores era una necessitat, no? Hi havia d'haver una acció contínua, hi havia d'haver contínuament, havien de passar coses, no podies entretenir-te i dedicar un dia a explicar no sé què perquè perdies la clientela, vaja.
Aleshores em vaig acostumar una mica a aquest ritme, no? A escriure una mica buscant que es volgués continuar, que la gent estigués interessada en seguir llegint i que hi hagués acció constant, que sempre passessin coses, ni que fossin poques, ni que estigués... Hi ha algun capítol en què ella doncs, no li passa res, però està recordant mals moments. Sempre hi ha alguna cosa, o sempre estàs ensenyant una carta que tenies amagada, i això fa Que et vas tirant. que es doni, exacte, que es doni aquesta sensació d'acció directa, de que vas tibant, i que tens ganes d'arribar al final. Ara entro en la Valentina, fem una mica d'esquema de la Valentina, que té 32 anys, divorciada, sense fills, és rica, hereva d'una gran fortuna i empreses d'aeronàutica, farmacèutica, mines, que ho gestionen, i mentre ella s'ha dedicat a fer-se mosso d'esquadra. Més que res per despit, perquè el seu marit, exmarit, volia ser-ho i no va poder entrar, i ella la primera hi entra perquè té la seva intel·ligència i les seves maneres que el que vol ho fa i es veu això, no? És una dona de món, amb bona educació, ha estudiat a París, a Suïssa, sociologia a Cambridge, psicologia a Barcelona, parla 5 idiomes, té tot, és elegant, sofisticada, per acabar d'arrodonir, intel·ligent, però també és impacient i molt temerària. Jo diria que de vegades es passa de temerària, s'arrisca fins als límits que la posen en perill moltes vegades i bueno, més d'un cop la seva vida està en perill durant la novel·la. Potser massa, potser perquè, ara diria jo, perquè passa per un mal moment de la seva vida o perquè és així d'inconscient ja la seva manera de ser que no es protegeix a ella mateixa, moltes vegades. Jo penso que no, és el fet de que és bastant inconscient. La Valentina té tot això que has dit, però és una persona que en el fons és una mica insegura, per una banda. I per l'altra banda, ella té una necessitat de saber, i quan s'obceca amb una cosa, és bastant tossuda, la vol. Aleshores, és bastant inconscient. Ella no veu realment el perill, perquè ella no es veu a si mateixa com una persona rica o com una persona que pot ser un Carmelo per una màfia, no? Ella es veu a si mateixa com la Valentina i li sembla doncs, que el que ella pot fer no ha d'afectar ningú més que ella, i sí, hi ha moments en què és inconscient. Això és una característica que seguirà una mica en les altres novel·les. Es calmarà una mica també, perquè de tot se n'aprèn, però és una part de la seva personalitat. Jo no sé si em veieu bé, però jo... Em talles una miqueteta a mi? Te'm talles una mica, no sé si és culpa nostra, no sé si la gent ho va seguint bé. Sí? Espera't un segon que vaig a buscar un cable, perquè em sembla que perdo la connexió. Un segon. Que et perdo una mica, jo. Sí. Tu em sents bé, a mi? Ens passa... Bé. Bueno, aniré... Bueno, a veure, no sé si em contesteu si heu sentit bé el que ens ha explicat de la Valentina. Si ens esteu sentint bé, si em feu algun comentari, així sé si ens esteu seguint bé. Bé, després seguim amb el Martí Alemany, que té uns 30 llargs ja, inspector dels Mossos, com ha dit ella, també ha col·laborat amb altres policies, per això té una mica més de marge, té un bagatge important i una experiència demostrades. I ara parlarem una mica de... Tot bé, gràcies. Bueno, a veure si ens torna la Montse i seguim. És que ho he agafat, com que no hi havia manera de connectar, ho he fet amb el mòbil i em sembla que m'estic quedant sense mòbil. Bueno, ara ja està solucionat. Sí? Molt bé. Deia, parlava que jo suposo, em diuen que han seguit bé l'explicació de la Valentina. Jo suposo, bueno, jo deia que el Martí, que té un gran bagatge, molta experiència,
i és la contraposició de la Valentina, no? Però alhora fan un bon equip. Ell és el seny, l'experiència, segueix les normes, ens mostra la investigació més procedimental, és la part més procedimental de la novel·la, i que té les seves limitacions, aquesta part d'investigació. En canvi, ella, tot i ser inexperiència, amb els seus diners i amb els seus contactes, pot arribar on la policia no arriba, no? I quan les normes també les estira fins allà on li dóna la gana. Sí. Quin tàndem tenim aquí amb el Martí? En principi, sí, jo el que buscava era que hi hagués una contraposició, que directament fossin enemics, que no hi haguessin massa simpatia, no? Però, bueno, jo penso que va funcionar molt bé el feeling entre els dos personatges. Et sento una mica tallada igualment, però bueno. Em sentiu millor ara? No. Bueno, torno a començar, doncs. A estones se'n talla una mica, però sí, ara sí. Jo deia que el Martí, en realitat, el que jo buscava era que fossin enemics, no uns enemics declarats, però que no s'ajudessin massa. Però sí que tenia clar que els necessitava tots dos, perquè hi ha parts de la història que s'expliquen des dels diferents punts de vista de l'un o de l'altre. El que passa que els dos personatges em van funcionar molt bé. Quan els vaig posar junts vaig veure que hi havia un cert feeling i el vaig voler explotar una mica. Aleshores, jo estic contenta de com els he encaixat. Penso que ha funcionat molt bé en aquesta novel·la. No sé si en les que venen funcionaran igual de bé o no, però la idea que jo tenia era aquesta, que cadascun es seguint una mica pel seu costat, però que es necessitessin l'un a l'altre. Perquè una mica el rerefons de tot plegat és la idea aquesta de que la policia no sempre pot arribar a tot arreu, no sempre aconsegueix el seu objectiu, que és esclarir un crim. I que, en canvi, una persona que té diners, sense tenir massa experiència, només amb la voluntat de fer-ho, pot fer-ho. I aquí entra una mica, doncs, evidentment, hi havia d'haver un roce, no? Hi havia d'haver alguna cosa que no encaixava. A un no li agrada què fa l'altre no suporta que sigui, no entén què hi fa la policia, una persona rica. I a part, el fet que la Valentina tingui tants diners és el que en realitat permet arribar al final de la qüestió, al final de la novel·la, permet endevinar o anar treballant tots els diferents fils i al final resoldre el cas. I això és buscat, això sí que és buscat. Que hi hagi una diferència molt important i que la Valentina tingui molts diners és un tema que el vaig pensar molt bé, perquè en principi pensava, com a personatge potser li està restant credibilitat, però realment dintre de la sèrie i dintre d'aquesta mateixa novel·la té sentit. Tu no ho pots agafar, una persona normal no pot agafar un jet i anar-se'n a Rússia perquè li ve de gust. No ho pots fer. Ho pots fer si tens molts diners i tens relacions per fer-ho. Aleshores era necessari que hi hagués aquesta dicotomia, que hi haguessin els dos personatges que estan confrontats, però que alhora busquen el mateix però per camins diferents i que estan sempre a la brega. Així també tenim un model una mica diferent del que veiem sempre, no? I és més novedós aquesta Valentina, aquesta relació i aquests poders que té, diguem, gràcies als diners i als contactes. És una mica diferent del model de policia que acostumem a llegir. El personatge principal, la Valentina, té una evolució molt potent durant tota la novel·la, de quan comença la inexperiència i com va avançant, també per com hem dit, que és temerària, inconscient, es llença als perills sense pensar-s'ho massa, i acabem vivint amb ella una transformació, no només amb l'experiència, que va agafant experiència a mesura que va investigant i en tot, sinó també una transformació física. De quan ha començat la novel·la a quan ha acabat, ha fet una transformació física important, que ja es quedarà, aquesta transformació. Sí. Sí, això sí que és buscat i és volgut.
una mica segueix les pautes, una mica, perquè dintre de la novel·la policíaca has de seguir, les investigacions han de seguir el seu curs. Però jo volia que el personatge hi hagués una evolució important, hi hagués un arc de personatge molt marcat. Això sí que és una mica diferent. Normalment no sol passar tant. En les novel·les policíaques els investigadors solen tenir les seves particularitats i les seves històries, però no solen tenir una evolució massa important. Jo sí que volia que canviés molt, perquè és una persona que de passar a tenir-ho tot ha de passar a ser una investigadora. Per tant, perquè això passi, li han de passar coses. Ha de veure que la seva funció és necessària dintre de la policia i per això havia de passar-li tot el que li passa, que fa que canviï físicament, inclús físicament, però vull dir, sobretot a nivell de persona, es deixa pel camí unes quantes coses de Valentina. I això és buscat, això és volgut. Em vaig inspirar una mica en el que se'n diu a l'arc del viatge de l'heroi, per fer aquesta evolució de la Valentina, i ho vaig integrar una mica entre el thriller, la investigació policíaca, em vaig fer una mica d'amanida. Sí, bueno, t'imagines la pel·lícula, com he dit, que és molt visual tot, no? I te la imagines que no ha perdut, ja tenim en compte que no ha perdut l'elegància ni la bellesa, però ha fet un canvi bastant radical. Els protagonistes hem dit que són oposats, però que es complementen, i també senten una certa atracció, encara que de moment aquí la tenim una mica dispersa, però aquí està. Llavors, preguntaria si en les properes novel·les tindrem els dos personatges o ell retornarà als seus equips perquè no era ben bé el que li tocava aquesta investigació i entra quasi per casualitat. Llavors, què farem en les properes? Els tindrem els dos una altra vegada o no? Hi haurà moments en què sí, hi haurà moments en què sí, serà una mica variat, no serà sempre el mateix. La segona, que ja la tinc pràcticament acabada, s'està revisant, hi apareix el Martí Alemany i es podria considerar una mica com una certa continuació d'aquesta primera, amb una altra investigació completament diferent, que afecta la Valentina d'una altra manera completament diferent, però sí, són tots dos i segueixen una mica, segueix evolucionant una mica aquesta atracció, que hi ha, però no serà constant, no serà una història constant, sinó que hi haurà moments en què no estaran treballant per separat i no es veuran. Ara, sí que durant tota la sèrie tinc intenció de que apareixin els dos personatges amb certa, la Valentina per suposat, i el Martí amb certa regularitat. Em sentiu bé? Sí, a mi se'm talla una mica, però potser és culpa meva, que no et sento bé, perquè veig que m'han dit que sí que et segueixen bé, doncs igual sóc jo que ho sento una mica tallat. Ja tenim també el Sebastià Alemany, que és el germà petit del Martí, que és matemàtic i professor d'estadística, un altre personatge que és la Lola, que és la dona que va criar la Valentina, i que ara encara la té com a majordoma, que m'agrada molt això de tenir majordoma a mi, és la il·lusió de la meva vida, ja t'ho dic ara. I és molt eficient i també l'ajuda una mica amb això de fa alguna petita investigació. Jo et volia preguntar si aquests personatges també tindran una evolució, perquè jo me la imaginava una mica com aquests majordoms que són els que ajuden als herois, no? I es va quedar una mica amb la part primera i no sé si també la tindrem en altres novel·les fent una mica més de paper. La Lola hi serà gairebé en totes les novel·les. En algunes tindrà la seva punta però no és la seva feina aquesta. El Sebastià, el germà del Martí Alemany, sí que té en la segona novel·la un parell de feines importants. No apareix gaire, perquè apareix poc, però sense voler apareixerà, o sigui, ajudarà en la investigació en 2 punts. Pel que fa a la Lola, doncs, bueno, hi haurà personatges que han aparegut al final que continuaran, hi ha el dolent que continuarà,
no apareixerà tampoc, li passarà una mica com amb el Martí, no apareixerà sempre constantment, però sí que anirà apareixent, perquè no direm què passa al final, però el dolent seguirà apareixent. I la majoria de personatges, perquè a dintre de la sèrie els personatges secundaris tenen la seva funció. Aleshores, com per exemple en aquesta segona us estic dient que el Sebastià tindrà el seu pes, doncs en altres poder serà un altre personatge, no? El que sí, els dos personatges principals que estaran sempre serà la Valentina i en alguns casos el Martí. I llavors, evidentment, els antagonistes canvien una mica. Van apareixent de nous. Em diuen aquí de comentaris, em deixen que la Lola és una secundària molt potent. A mi em va agradar molt també la Lola, que consti bueno, és el que dius, no? Que quan escrius coses i has de seguir, vas agafant els comentaris de la gent i així vas, pues, aquí votem per la Lola també. També té amigues importants. La Valentina té l'amiga francesa, i després té les amigues, l'amiga que és la traïdora, no? També és una mica d'això, no? De que aquesta novel·la que no saps en qui has de confiar i d'on et sortiran les traïcions. Sí. És un personatge bastant important, aquesta, la Carla, la seva antiga amiga de l'escola. Ja es veu des de bon principi, des de que comença, des de que apareix com a personatge el primer cop, ja es veu que és un personatge conflictiu, un personatge difícil, i al final es veu per què. Sí. Hi ha molts personatges, l'altra amiga, la Chantel, potser no té tanta rellevància. De fet, a veure, hi ha un bon reguitzell de personatges que són comparses, que són acompanyaments, no? Com a tot arreu. Bé, alguns el que ens ajuden a fer és a mostrar una mica el món del glamour on viu la Valentina i una mica el seu caràcter, perquè interactuant amb ells veus què fa, veus com és, veus quines són les seves intencions i que al capdavall doncs, ella busca en aquest cas saber qui va matar la Ninabel, i la majoria de personatges secundaris tenen una mica aquesta funció, no? Jo els vaig fer molt a la mida. A la Lola, el Martí Alemany no, perquè el Martí Alemany el vaig crear com a personatge independent, una mica pensant en la Valentina, en què hi hagués aquesta contraposició, però la resta de personatges que apareixen, la Lola, les germanes de la Valentina quan apareixen, altres personatges que a la segona novel·la es sabrà moltíssimes coses de la família de la Valentina, tota la seva família, tots els personatges estan pensats per donar relleu a la Valentina, perquè s'entengui la seva vida i s'entengui per què fa el que fa. Llavors hi ha un personatge que em pregunten molts cops, que no apareix a la novel·la, però que sembla que a la gent li agrada molt, que és la famosa tieta Angelina, no? Aquest personatge sortirà més cops i donarà també més informació sobre com és la Valentina i com és la seva família, per exemple. Vull dir que algunes de les preguntes de personatges secundaris que es creen en aquesta primera novel·la potser en les novel·les següents es aniran contestant. Bé, amb aquesta primera novel·la que dius ha quedat molt ben retratada la protagonista, no? Hem sabut, si sabem llegir, tot el que ens deixes anar, no? Sabem la manera com és, no? El que dius tu, que encara que tingui tots aquests diners i tot, ella és diferent, no? I bé, és un bon punt de partida, no? Per seguir amb ella, no? Perquè se'ns faci nostra i continuem amb les seves aventures i bé, i les del seu amic també, no? I no sé, no he vist preguntes. Si voleu fer alguna pregunta, només comentaris, no? D'aquests que els agrada la Lola, que els ha agradat i que volen més aventures d'aquest tàndem també, i això està molt bé. I no sé si vols tu comentar alguna cosa més. I si no sé.
No? Que hem explicat bastant, quasi bé, el segon i tot del llibre ja. Sí, és una història llarga, no és una història que s'acabi en una novel·la, perquè en definitiva el que jo vull explicar és què li passa a aquesta noia, què li passa a la Valentina, què li passa a una persona que té molt poder a les seves mans quan realment la vida li comença a donar bufetades. És una mica això. Anirem No sé seguint si era... l'evolució i bé, a veure què deixa. Moltes gràcies. Gràcies als que us heu connectat. Gràcies a tu. Bueno, ara no sé si a mi em deixarà guardar-lo, si no guarda'l tu també, que així el penjarem a les xarxes pels que no han pogut escoltar-la tota o no tenen Instagram. Així el pengem a totes les xarxes i podran escoltar-te tot el que ens has explicat, que ha sigut molt interessant. Bueno, i felicitats per aquesta primera novel·la que ens ha enganxat molt. A mi m'ha agradat molt. El personatge ja des del primer moment em va agradar perquè vaig pensar és molt diferent i és una que també s'agraeix, no? Anar canviant És una mica de règim. del més habitual. Pues moltes gràcies i fins una altra que ens tornem a trobar. Molt bé. Adéu a Salutacions a tothom. tots. Adéu.